Recordes que l'edat mitjana havia estat, en línies generals, una època pobra i molt dura? Doncs jo no sé què va passar a partir de l'any 1450, més o menys, fins al 1600, si va haver una conjunció d'astres que ens va afectar d'alguna forma, si Europa va ser controlada per una espècie d'intel·ligència extraterrestre, o si és que realment som uns tremendos panteres. Però teleta tot el que va passar. La fauna, quién sabe por qué, está variando sus normas de comportamiento. Va, comencem, i en ordre cronològic. Recordes l'Imperi Romà d'Orient? Doncs al 1456 va caure a mans de diverses tribus invasores i molta gent que vivia en el que avui seria Turquia, Grècia o Bulgària va emigrar a Europa Occidental i sobretot a Itàlia. I clar, va haver un mestissatge cultural perquè els immigrants s'havien criat en una cultura molt més rica, la romana. Clar, la gent es mescla, aprenen uns d'altres, ensenyen noves formes de pensar i de fer els oficis. La gent també es casa entre ells i tenen fills i les noves generacions aprenen coses diferents. Podríem dir que en l'àmbit del carrer la cultura romana es va revitalitzar. Pues muy bien. Però no únicament en el carrer. Per aquell moment, en Itàlia, en la ciutat de Florència, havia una família de banquers que eren riquíssims. Arribaren a fer préstecs al mateix Vaticà. Els Medici, que eren l'enveja de tota la classe alta d'Itàlia i que els agradava rodejar-se d'obres d'art. Els diners es xorraven tant que es dedicaren al mecenatge, pagar a artistes de tota mena, arquitectes, pintors, escultors, músics, i a filòsofs i científics per a que crearen i investigaren per a ells. I quins sabers científics i artístics van investigar? Esa es la gran pregunta. Doncs els de l'antiga Roma. Fixa't en aquestes escultures que feren alguns dels escultors a qui pagaven els Medici i compara-les amb les de l'antiga Grècia i Roma. Veus com s'assemblen? Si les comparem amb les medievals, es veuen molt més realistes, veritat? I a més, veus com l'arquitectura comença a ser més refinada? Es va profunditzar en les matemàtiques subjacents en l'arquitectura i, la veritat, tenen un puntet romà o grec. Ara fixa't en algunes pintures i compara-les en les medievals. Veus com s'ha desenvolupat la perspectiva? Ara sembla que les escenes estan més proporcionades i tenen més sentit. El color està més treballat i la llum també. Aquí hay nivel. I per posar més llenya al foc, l'estètica de les ciutats va canviar una mica i com que els modistes començaren a investigar altres formes de cosir i altres teles, la gent començà a vestir diferent. Sembla que Europa va respirar aire fresc. Me encanta, me encanta. Me emociona. Esta vida es maravillosa. Un dels seus filòsofs preferits, Pico de la Miràndola, al 1486 va publicar un superhit, les 900 tesis, que era un llibre que condensava tot el saber de la filosofia àrab, grega i hebrea i, gràcies a la invenció de la impremta de Gutenberg, es va difondre i vendre molt entre les classes més altes italianes, que compraven tot el que venia dels Medici, perquè, clar, volien estar bé amb ells. Podríem dir que en les classes altes es va despertar un interès per la filosofia i el saber de l'antiguitat, de Grècia i de Roma. El Renaixement fa referència a això, a un renaixer de les cultures antigues, la grega i la romana, però això no lleva que Europa fora supercristiana. Molt bé, estupendo. Però encara es queda història. En el 1492, la corona d'Aragó i la de Castella acabaren la reconquesta espanyola i expulsaren als àrabs que encara restaven a la península. Recorda que des del 711 la península ibèrica era a l'Àndalus, terra de domini musulmà, i com que se'ls posava al cap allò d'una pàtria cristiana, feren fora els jueus també. Per tant, la vella idea d'una Europa full cristiana s'acaba de completar. Però els hispans encara no havien acabat de posar el seu granet d'arena. En aquell any, Cristóbal Colón demanà permís als reis catòlics per anar a la Índia, per una altra ruta, i va arribar a Amèrica el 12 d'octubre sense saber-ho. Ell volia pegar-li la volta a la Terra per la part de darrere, per la part inexplorada. Espera. Vols dir que ell sabia que la Terra era redona? No se suposa que la gent era tonta i creia que la Terra era plana? Què va?
La gent sabia que la Terra era redona des de l'antiga Grècia, perquè per paral·lelisme en el Sol i en la Lluna i els demés astres, que són tots redons, els antics deduïren que la Terra també ho era. No solament això, sinó que els grecs, els egipcis i els sumeris tenien un coneixement d'astronomia molt avançat per a l'època. Ah, però jo creia que eren més tontos que nosaltres. A veure, sabien que la Terra era rodona, el que no sabien era que el Sol estava en el centre del sistema, se pensaven que la Terra estava en el centre i estava quieta. Ah, vale. Podem seguir? Sí. El cas és que sempre s'ha dit que Colón va descobrir Amèrica, així està als llibres, però jo dic, per a la gent que vivia allà no se suposa que ja estava descoberta, jo prefereixo dir que els europeus la trobaren. A partir d'ençà, els castellans i els aragonesos començaren a redistribuir tot l'or que podien. El que va passar a nivell econòmic és molt més interessant i més complex, i si et ve de gust, un dia a l'acabar la classe em pots preguntar i t'explico encantat. Però, evidentment, Castella i Aragó es feren rics de la nit al matí. I clar, els europeus començaren a tenir la noció d'ocupar un espai de terra molt petit en el món. Però seguim, tornem a Itàlia. Erasme de Rotterdam, un altre filòsof italià, va publicar en el 1511 l'Elogi de la bogeria, un llibre que era una crítica encoberta a les supersticions i pràctiques de l'Església Catòlica. El tio era un crac en criticar als poderosos sense buscar-se problemes, perquè fins i tot el papa Lleó X va trobar el llibre molt divertit. Este tío es un campeón. Però realment l'Església no estava fent les coses bé. El papa Lleó X volia construir el seu supervaticà i com que no volia demanar préstecs va decidir vendre merchandising. Caca, super cagada y una super cagadísima. Parlant de creuetes o rosaris o fotos gravats de la Verge, no. Venia bules papals, documents que si els compraves te perdonaven tots els pecats. I no eren barats, eren caríssims per a l'època. La gent de les classes més baixes arribava a vendre tot el que tenia per una bula. Amb una bula no tenies pecats, per tant, quan mories anaves al cel, no tenies l'opció d'anar a l'infern encara que haguessis matat algú. Aprofitar-se de la por i de la ignorància de la gent per a guanyar diners és un acte que careix completament d'empatia, és vil i miserable. I Martí Luter, un monjo alemany, aparentment anònim, va viatjar un any a Roma i va veure fins a quin punt havia arribat l'Església Catòlica. No solament bules, mossens que tenien relacions amb prostitutes, paradetes que a canvi d'unes monedes podies tocar la relíquia d'un sant i reduir temps en el limbo quan te morires. Yo estoy indignado. Martí Luter va pensar que allò no era el que Jesús hagués volgut dels cristians, així que l'any 1517 va iniciar una reforma protestant, un trencament en l'Església Catòlica, i va fundar l'Església Protestant, que pretenia tornar als principis bíblics bàsics. Va traduir la Bíblia a l'alemany, va prohibir les imatges en els temples. No per res, és que la Bíblia diu que no s'han d'adorar imatges, i va prohibir donar diners a l'Església de cap manera. I la veritat és que no va triomfar en tota Alemanya, només en el nord, però igualment a l'Església li va saber molt mal. Mal rollito, no. I ahí no acaba la història, no. En el 1533, el rei anglès Enric VIII volia divorciar-se de la seva dona, l'espanyola Catalina d'Aragó, i l'Església va dir que Yo creo que no. que el matrimoni és per a tota la vida, i el rei va dir que anava a fer-ho igualment. I l'Església va dir que si ho fera, l'excomulgaria, o siga, el faria fora de l'Església, i aleshores seria repudiat per el seu poble. I el rei va dir, pues me monte jo la meua església, l'Església Anglicana, en la que la gent es pugui divorciar quan vulgui. I li digueren, no seràs capaç. I ell li va dir, Que no, madre mía, te digo yo a ti que sí. i per això, avui per avui, la reina d'Anglaterra, a més de ser reina, és la líder de l'Església Anglicana. Ala, ja tenim el cristianisme trencat per tots els costats. Són tots cristians, sí, però tots de formes diferents. A l'Església, ixe somni d'una Europa full cristiana catòlica ja li estava venint una miqueta gran. I si no fora poc tot això, ara ve la pedreta en la sabata de l'Església Catòlica. Saps que la Bíblia diu explícitament que el sol i la lluna són dos espelmes que regnen en la nit i en el dia i que la Terra és el centre de la creació, no? No lo sabía.
és un pilar bàsic de la religió. Bé, doncs en el 1543, Nicolau Copèrnic, que eixe sí que era un tremendo pantera, va publicar Les revolucions de les esferes celestes, un llibre que explicava que d'això res, que és el Sol el que està en el centre del sistema solar i la Terra la que li pega voltetes. Clar, a l'església això no li va agradar massa i el va amenaçar. O es retractava del que deia o el mataven. I clar, s'ho va haver de callar. Però la idea ja havia calat en la classe alta. Que l'església reaccionés de forma tan autoritària i violenta no va acabar d'agradar a alguns sectors de les classes altes. En general, podem dir que, arribats a este punt, en les classes altes havia hagut un canvi de pensament, de ser superreligiosos a tenir un interès més cultural, filosòfic, artístic i, sobretot, científic. Aquest canvi s'anomena el lent pas del teocentrisme, la tendència a entendre la realitat a través de Déu i dels textos sagrats, al humanisme, la tendència a posar el ser humà com a mesura de totes les coses. Comprende la filosofía. Doncs el cas de la música és bastant diferent al de les altres arts. Si bé els escultors i arquitectes pagats pels Mèdici o per altres rics, que hi havia molts, pogueren investigar com era l'escultura i l'arquitectura gregues, documents musicals de l'antiga Grècia no queden suficients com per a saber com eren els acords que tocaven els grecs, o com eren les melodies que cantaven els grecs, o quins instruments tocaven els grecs. Bueno, d'això sí que hi ha una miqueta més, però tampoc massa. Aleshores, com evoluciona la música? Si s'estaven basant en la música grega i no hi ha música grega, què fem? La evolució de la música renaixentista va dependre d'altres factors que actuaren com un efecte dominó. Primer que res, has d'entendre que els mecenes sí que pagaven als músics, trobadors, intèrprets, cantants, perquè romangueren a les seues corts i amenissaren les seues festes. Els músics, en aquell moment, havien de ser més que músics. Podien ser ajudes de cambra dels nobles, diplomàtics, acompanyar a les autoritats allà on anaven. És una professió molt difícil i nosaltres ho sabem. I molt important, en les esglésies i les catedrals apareix la figura del mestre de capella, que era un músic professional que tenia a la seva disposició un cor amateur. Composava per al cor i li cantaven la música durant la missa o en algun acte important. En segon lloc, s'ha de parlar del conflicte de la guerra de 100 anys entre Anglaterra i França, que va començar al 1337 i acabar al 1453. Sí, 113 anys pegant-se palos. Un resplandor y hace ¡pum! Digo, ya está aquí la guerra. Resulta que a l'inici de la guerra, Borgonya, que és, diríem, una província de França, va trair a França i es va posar de part d'Anglaterra per interessos econòmics. Clar, els borgonyesos feren alguns viatges a Anglaterra per assumptes d'estratègia i de pas per a pegar-se alguna festeta. I viceversa, els anglesos també feren algun viatget a Borgonya. Aleshores, els músics borgonyons coneixeren als anglesos i a les seues formes de composició, el gímel i el favordox creats per terceres. Recordes el final del tercer vídeo de l'Edat Mitjana? Clar, els francesos estaven acostumats als orgànums per quartes, que sonaven molt més arcaics, i quan escoltaren la música anglesa, fliparen i començaren a copiar-la. Ràpidament posaren de moda en tota Borgonya la composició per terceres, que començaren a vendre per tota Europa les novedoses partitures i gràcies a la impremta de Gutenberg es varen poder estendre des de Borgonya al nord d'Itàlia fins al sud, a la resta de França, a la Corona d'Aragó, a la resta d'Espanya i cap a les terres alemanes i suïsses. Quan esta forma de composició arribava a les catedrals, els mestres de capella començaren a copiar-les i les hagueren d'adaptar al que tenien en el cor. I què tenien en el cor? Doncs normalment tenien homes voluntaris que anaven a cantar el cant gregorià, el conductus, els orgànums i tot el que he explicat en els vídeos de l'Edat Mitjana. I els xiquets que anaven a les escoles de cada catedral per aprendre a llegir, a aprendre alguns fragments de la Bíblia i a cantar.
En aquell moment no se permetia que els homes i les dones cantaren junts. Existien cors de dones i existien cors d'homes. I què passa si els cors d'homes inclouen xiquets? Què passa musicalment? Doncs que els homes tenen una veu greu i els xiquets la tenen aguda, de manera que al mesclar les dues veus se creen sonoritats molt harmòniques i molt compensades. Això, més la forma de composar per terceres, va donar lloc a la sonoritat renaixentista. Una cosa important: aquestes persones no únicament cantaven en les esglésies. Una vegada les corals començaren a funcionar, també anaven a castells a palaus per cantar per als nobles. El resum és que este nou esquema de composició, 4 veus, 2 veus greus interpretades per homes adults i 2 veus agudes interpretades per xiquets, sonava molt equilibrat i sentà càtedra. Esta forma d'entendre la música a 4 parts ha estat present al llarg de tota la història de la música, inclús en els nostres dies. La música ja havia canviat.